de la CUP, per tant, des dels municipis, ens comprometem a iniciar el desenvolupament de les vies que considerem més adequades, referint-nos doncs, al ventall que expressava ara, no?, de les tres vies que estem posant sobre la taula. Ens comprometem a desenvolupar aquestes vies perquè entenem que la situació d'habitatge és greu, per resumir-ho, és greu. El que ens sorprèn, no?, el que ens sorprèn més és que haguem normalitzat certes notícies o certes dades que les últimes setmanes s'estan dient a nivell comunicatiu. O sigui, el que no és normal és que el Banc Sabadell plantegi que els beneficis del 2017 han estat de 800 milions d'euros, que el CaixaBank hagi tingut 1.684 milions d'euros de beneficis, és el millor resultat anual de la història, de l'entitat financera, que el BBVA ha tingut 4.000 milions d'euros de beneficis el 2017 o que el Banc Santander ha tingut més de 5.000 milions de beneficis el 2017. I mentrestant, al nostre país segueixen havent-hi centenars i milers de persones desnonades, tot i que alguns dels poders econòmics segueixin pervertint i dient barbaritats com que els desnonaments són una llegenda urbana. Em sembla que podríem qualificar-ho gairebé de terrorisme d'estat, fer aquesta afirmació quan hi ha persones que segueixen estant desnonades cada dia dels seus habitatges. I per tant, pensem que s'ha de fer un cop sobre la taula en aquest sentit.